Que doncs l'article va ser una mica una reflexió sobre la situació en la que ens trobem actualment, no? Per una banda, la situació laboral i estudiantil dels joves cada cop és pitjor, i és pitjor en un context de desànim generalitzat que no només es deu a la situació actual, sinó que arrosseguem una mena de desafecció política que ja ve de molt enrere, no? I bé, si bé és cert que la pandèmia ha evidenciat que necessitem com molt reforç a nivell públic, tant en la sanitat com en l'educació, com en tot allò que regula la nostra vida, els joves cada cop confien menys en les eines sindicals i en la participació política com a tal, no? Llavors, de manera una mica més propositiva, el que hem de fer nosaltres en aquesta situació on s'han evidenciat moltes esquerdes del sistema imperant, el que hem de fer és enfortir els espais de militància i alçar la nostra veu en tots els fronts on puguem participar, ja bé sigui els espais sindicals, la política institucional, però també la lluita al carrer.